Hola, jo em dic Gijsbert, sóc holandès. Des de 2005 visc a Catalunya. Tinc un fill, en Martijn, i la meva parella, la Trudy. Alguns amics i coneguts vaig fundar la cooperativa Som Energia. Gràcies a Romania, va ser el primer país que em va acollir, i també moltes gràcies a Catalunya. És el país on ara estic vivint amb moltes ganes i espero viure uns quants anys més. El Gijsbert diu que se sent molt ben acollit a Catalunya. Aquest emprenedor nat va fundar fa 6 anys Som Energia, la primera cooperativa de producció i consum d'energies renovables. Però abans havia viscut a Romania, on amb un cosí seu van obrir una fàbrica de mobles que dona feina a 150 treballadors. I el que més el sorprèn és com de malament són tractats els romanesos en alguns països, a diferència de com de bé el van rebre a ell. A Romania vaig trobar una molt bona acollida de part dels romanesos, molt bona gent i un país molt mal gestionat. Amb moltes recursos naturals, però una economia en ruïna. Vaig muntar una fàbrica de mobles i després d'uns 10 anys jo volia un canvi. I amb la meva parella vàrem viatjar a diversos països a Europa i finalment vàrem venir aquí a Banyoles i vàrem dir, sí, aquí està bé. Doncs vàrem trobar aquesta casa, era una ruïna i tampoc no hi havia ni llum ni aigua. I això per mi va ser l'entrada en el món de les energies, perquè vaig valorar l'oferta de la distribuïdora de la zona d'ampliar el sistema de distribució, que hauria de pagar tot jo, o l'alternativa de posar plaques i bateries. I amb això vaig començar també a mirar-me una mica més què passa en aquest sistema i em recordava que a Holanda, la crisi del petroli dels anys 70, van sortir les primeres cooperatives amb molins molt petits i una vintena d'aquestes cooperatives han sobreviscut i crec que això també és el que necessitem perquè tenim uns servidors, uns butlers que ens ajuden a moltes coses, des de, no sé, rentar la roba fins a netejar la casa, cuinar en mitja horeta tot el que necessitem i tenim la vida que tenim ara mateix. Si no teníem aquestes energies, la vida seria completament canviat. I crec que com a ciutadans tenim l'obligació moral de començar a fer coses. Tinc un fill de 9 anys i sento molta responsabilitat per ell i pels seus amics i pels fills que ells tindran. I si nosaltres cremem els pròxims 50 anys tot el que hi ha, seria fatal. Hem de començar a preparar el món per ells i deixar-ho com a mínim en el mateix estat com l'hem trobat nosaltres. Som Energia, pot ser que l'idea inicial va sortir del meu cap, però no pots crear una cooperativa d'usuaris sol. Vaig trobar de seguida amics, coneguts, que deia, aquesta és una idea interessant, som-hi. I jo crec que també varen veure que vale, aquest holandès sap algunes coses, però també hi ha moltes coses que no tenia idea, perquè mira, si jo soc de fora, no conec bé la vostra cultura, tampoc no tenia experiència en el món cooperatiu, ni en el món elèctric, però des de l'inici vaig trobar gent amb voluntat de participar i per això ha sortit Som Energia fa 5 anys amb 300 persones i ara ja som 24.000 a tot Espanya. L'electricitat que tenim tècnicament és el mateix que té tothom, perquè ve de la xarxa i no tenim cap influència sobre la xarxa. La diferència va al fer tot possible per arribar a un món d'energies renovables, distribuïdes, en mans de la ciutadania i sense influències dels grans empreses. La gent que aposta el seu consum i que ens ajuda amb les inversions i doncs aposta també els seus estalvis a Som Energia, ens ajuda a arribar cada vegada a més producció renovables i cada vegada a tenir un moviment social que comença a influir molt poc a poc, però comença a influir el que passa a nivell de regles de joc. Tot el que tenim aquí són, primer de tot, molt bona gent i ordenadors. L'activitat principal de la cooperativa és la comercialització, la venda d'electricitat. I cada mes hi ha 30.000 factures que porten molta feina.
En tots els països del món, els renovables augmenten la fotovoltaica molt clar, l'eòlica també molt clar, cada vegada són més fiables i més competitius. I en Espanya, l'any passat, Somenergia va fer l'única planta sobre terra fotovoltaica, només hi ha una, i no s'ha fet cap molí eòlic. Què volem? Continuar cremant el que hem cremat sempre. Per exemple, Espanya encara té ajuts per el carbó nacional, que és incomprensible. L'orientació del govern ha sigut molt clar de defendre els negocis i els interessos existents i no de mirar-se cap al futur i cap també al problema a nivell global.